Potser la faceta més coneguda de la Muriel Casals és la de presidenta d'Òmnium Cultural. Però no fa encara 2 anys que és al capdavant de la cinquantenària institució. La Muriel és professora d'anàlisi econòmica de la Universitat de Barcelona i és per això que ens va venir a parlar d'economia. Del catalanisme polític fins molt recentment, la missió de modernitzar Espanya. Amb l'esperança, amb el convenciment de que si Espanya es feia rica, desenvolupada, reconeguda internacionalment, com és ara, seria una Espanya plural on hi hauria un lloc per nosaltres respectant la nostra personalitat. I ara hem après que no. Per tant, hi ha una situació diferent ara respecte al nostre passat immediat i és que sabem que no hi ha un lloc a l'Espanya moderna si volem mantenir la nostra pròpia personalitat. La seva va ser una reflexió a partir del passat industrial, que ens dona elements per encarar el futur amb optimisme, tot i els obstacles que tenim al davant. Va parlar d'economia, dels peatges que hem de pagar per pertànyer a l'estat espanyol, però també de país i de cultura. Que hem estat disposats fins ara a renunciar al voltant del 10% del resultat del nostre esforç, del nostre treball, jo diria a canvi de no discutir i trobant-ho natural en pagar, si voleu, un cànon pel fet de pertànyer a Espanya. Durant molt és al voltant 3.000 euros per persona i any. És molt. Aquesta proposta d'objecció fiscal té la intenció de dir, de fer una amenaça, per una banda, al poder espanyol si continua negant-se i al poder català si torna a sucumbir. No pot ser que ara torni a venir el conseller d'Economia a dir-nos he aconseguit un millor finançament que l'any passat. No volem una mica més que l'any passat, sinó que volem un finançament just. No és no pagar impostos, és no pagar impostos a la hisenda espanyola. Això ha de quedar molt clar. Que a vegades ens diuen no va servir de res, no es va escoltar. Jo no sé si es va escoltar prou, però segur que es va sentir. No es podia deixar de sentir el clam de totes les persones que, venint de tot el país, ens vam manifestar també cap a aquest futur que deia que es pot definir amb la paraula esperança. Al final, seguint la norma dels anteriors cicles, va haver-hi el torn de preguntes per part del públic assistent. Vostès quins marges han contemplat d'acceptació? Doncs potser podem acceptar un dèficit d'un 4, d'un 5%, que és bastant, que és més del que passa a Alemanya. La propera conferència, a l'Aula de Cultura, tindrem a Manel Pousa, més conegut com el pare Manel.